i em va confirmar la participació, pues, per nosaltres és un fet important. A part de que mos doni suport un jugador mallorquí com en Jaume, pues, és importantíssim. Pel jugador, pues, la gent d'aquí és un atractiu més, poder anar a veure-lo jugar en directe. No tothom té l'oportunitat de poder veure-lo jugar, aquí saben que ho podran fer. El seu rànquing està en 9, aquí i posta ell ha de mirar, però jo vaig dir no, tranquil, si entres, que és el desitjable, pues perfecte, si no, tens el wildcard assegurat. És que tenen, hi ha jugadors que te fan molt de... xer d'aquests molt bons, eh? Que te fan molt de partits i necessiten descansar. Hi ha jugadors que tenen mala sort, malvent sigui més avui en dia, que tothom pot guanyar tothom. I clar, esperen fins a lo darrer, quan tu saps que pot donar un wildcard a un Tsitsipas, a un Medvedev, a un Medvedev, clar, la gent espera i esperant el mateix que hem tingut cada any, una alta participació. És conscient que el cos, a mesura que van passant els anys, és més difícil que respongui bé, i 7 o 8 anys no li queden. El s'ho agafa com si fos el darrer, ojalà que no ho sigui, però entenc que, bueno, està a una edat que ja no... les coses no donen per molt més.